Doncs justament la Mercè serà al setembre, però avui mateix on són a punt d'engegar la festa és a Tortosa. Aquesta tarda engega allà la 25a Festa del Renaixement. La ciutat entra de ple al segle XVI durant els pròxims 4 dies. Una 60ena de propostes artístiques nacionals i internacionals vingudes des de França, des d'Itàlia, des de Portugal o des del mateix Marroc, on seran protagonistes. I a Tortosa ja hi tenim el company Roger Font de Canal Terres de l'Ebre. Roger, bona tarda. L'acte inaugural és a les 8 del vespre, oi? Exacte, molt bona tarda. Serà a les 8 del vespre aquí a la plaça de l'Ajuntament, un nou espai que ha guanyat i que és ben diferent a l'última edició que es va celebrar del Renaixement, una edició especial, 25 anys del Renaixement. Els explicarem a continuació els dos espais que guanya la ciutat i com adaptarà aquests espais a la festa. Volem parlar-ne de tot plegat amb l'alcaldessa de Tortosa, en aquest cas procuradora, en cap de la ciutat, Meritxell Roger. Molt bona tarda, tot a punt, imagino, per a aquesta inauguració. No? Sí, tot a punt, i benvinguts a la Tortosa del segle XVI, que en pocs minuts ja desperta i comença la 25a festa del Renaixement. És un aniversari molt especial i ara explicàvem, som a una plaça de l'Ajuntament que l'última edició de la festa fa 3 anys era ben diferent perquè aquí al mig hi teníem una font, enguany està molt més engalanada i guanya molt més espai, no? Moltíssim, ens ha canviat tota la forma de poder fer l'acte inaugural, que havíem d'encabir la font al mig i tot el que era allà situar les diferents cadires i per tant ara ens queda un escenari molt més ampli i on podrem disfrutar molt més del que és la festa del Renaixement. I aquesta festa també guanya un altre espai com és la plaça de la Catedral, que serà ben diferent en aquest espai d'aquí, no està tan engalanat perquè l'objectiu és lluir al màxim aquesta estrena de l'espai. Sí, i a més serà una plaça on també hi podràs contemplar, evidentment, la façana de la Catedral i el riu, perquè és este mirador tan fantàstic que tenim sobre el riu Ebre, però a la vegada s'hi desenvoluparan moltíssimes activitats, hi haurà molta vida, i especialment per la nit, on s'hi veurà un màping i veurem reflexat a la Tortosa del segle XVI a la façana de la Catedral. Per aquesta banda, aquests nous espais que es guanyen, la ciutat està tota engalanada i a punt per aquesta 25a edició que s'ha preparat avui d'especial per inaugurar aquest aniversari també. Bé, es esperen diferents sorpreses i per tant viurem moments especials al llarg d'esta inauguració. Participaran alguns dels espectacles i tastets del que veurem durant estos 4 dies de festa i per tant animo tothom a seguir un directe perquè hi haurà moltes sorpreses. I a part el pregó també és molt especial perquè s'ajuntaran tots els que han sigut alcaldes i per tant procuradors en cap d'aquesta festa del Renaixement, no? Sí, volíem que fos especial i per tant vaig pensar d'encomanar este pregó de la 25a festa pues, a les persones que han estat al capdavant de la festa al llarg d'estos 25 anys, que són els 3 procuradors en cap, Maria Curto, Joan Sabater i Ferran Bel, per tant que ells expliquen la seva visió de la festa. Calia fer alguna cosa especial enguany. I a part, ja per acabar, també aquesta festa és especial i enguany respectuós amb el medi ambient, amb uns gots sostenibles que s'han incorporat com a gran novetat d'aquesta edició, no? Sí, Tortosa estem adherides a les Ciutats Verdes, al Pacte Europeu per les Ciutats Verdes, i volíem que també la festa fos més sostenible i que reduguéssim al màxim els residus, i per tant hi haurà en este got de la festa un got 100% sostenible i a més fet en producte de casa nostra, en producte d'arròs. Moltes gràcies, alcaldessa, per haver-nos acompanyat. Deixem que ho acabis de ficar tot a punt. Nosaltres aquí a la plaça de la Catedral, pendents d'aquesta inauguració de la festa, que tindrà lloc a les 8 del vespre i s'allargarà la festa fins a final aquest cap de setmana. Hi ha activitats a tota la ciutat, s'han preparat també algunes activitats a l'altra punta de la ciutat, tot el que és el nucli antic, i per tant la gent que s'apropi podrà vindre a viure la festa. I si volen viure la essència, que facin com nosaltres, que es vesteixin de cap a peus del Renaixement, de l'època. El que et anava a dir, Roger, aneu estupendos amb aquesta vestimenta, molt a la moda del segle XVI, sens dubte, l'última vaja d'aquella època. Llàstima que no ens haguessis avisat que potser nosaltres també ens hi haguéssim disfressat. Que vagi molt bé la festa. Gràcies, Roger. Adéu.